La gent de la nostra edat podríem tenir més presència en els òrgans de decisió del club? Bé, en el nostre programa electoral hem pensat ja en la creació d'una comissió per a la gent jove com vosaltres, una comissió formada per socis que tenen aquesta inquietud de poder participar a la vida del club i que ens pugueu dir i comunicar com veieu les coses, com podem millorar-les i sobretot demanar-vos opinió. L'opinió és molt important per a nosaltres perquè ens ajuda a millorar. Ja pots comptar-hi que tindrem una comissió de gent jove que serà bàsic pel futur del club. És un pas endavant. I Luis Enrique continuarà? Luis Enrique ja ens ha demostrat amb la seva renovació que aposta fort per aquest club, per aquest equip, sap que hem fet un bon equip, sap que hem començat ja un cicle guanyador que pot durar uns quants anys i ell vol formar-hi part. Per tant, crec que tenim un Luis Enrique per molts anys.